Un, dos, tres i... Bon dia, pares i mares! Deixeu tot el que esteu fent, agafeu els fills i les filles, que anem a ballar. Allà dalt, allà dalt, la serra hi ha una font gela, hi ha una font gela, papà. El que vulga veure, s'ha d'agenollar, Vinga, genolls en terra. Els genolls en terra s'ha d'anar sentant, cul a terra. Asseguts a terra s'ha d'anar xitant. Vinga, tots i totes xitadets. Ei, pues està mal, Xitadets en terra s'ha de revolcar. Vinga, revolqueu-vos per terra, per damunt del pare i la mare. Revolcats per terra s'ha d'anar alçant. Tots en peu, tots amunt. Tots alçats de terra s'ha d'abraçar. Oh, abraceu-vos. I ara canvi de parella, si pot ser això. Més abraçades. Tots i totes abraçant-se, s'ha de fer cusquerelles, ahí va. Vinga, feu cusquerelles. Fent-se cusquerelles, s'agafem de les mans. Vinga, a ballar, menejar el cul. Amb les mans, amunt, la cançó s'ha acabat. Ballar és una de les coses més divertides d'esta vida. Mua!